Darrer sap tots tres que ha llançat la quarta correguda més ràpid a mitja pista a set 5, nombre de com, que lluita amb els dos, under de ser. Quan comença el primer vol, cap i corda pet 5, nombre de com, darrere ja per de dins els dos, under de ser, tercera posició ha quedat el 7, tintint de sort, seguit a la corda de su, cito. Sortint del primer vol, no que va de travessar el 5, nombre de com, més a l'exterior ve avançant el 16 Sultan, que treu avantatge a l'exterior, més enrere han quedat ara el 7. Under the sea, el 7 tintint de sort. I l'exterior d'aquest se col·loca en tercera posició, el 3 Misteriós Mà. A 1.500 metres per la línia de meta, avança ara el 5 Numbela de Con, en el seu exterior quedarà el 3 Misteriós Mà, darrere ells per la corda hi ha el 16, Sultan, acompanyat de Sun, dels dos under the sea. Sortint del revolt nord, a davant tres Misteriós Mas, a segona posició per 5, Numbela de Cos, acorda, al seu costat su under the sea, darrere ells, a l'exterior ve avançant els 13 Tiffany, seguit del 7 Tintin, de sort, i del 16 Sultan. A tot de campanes, tres Misteriós Mas, trota 1 minut, 16 segons, i 6 dècimes. Ja dins els darrers 1.000 metres, lluiten a davant, els 3 Misteriós Mà i els 14 Tiffany's, darrere hi ha su Under the Sea, seguit del 5 Numbela de Cos, exterior el 8 Ancle Jim, seguit del 7 Tintin de Sort, del 16 Sultan, per l'exterior també ve el Sant, el 6 Sibila. 700 metres per meta, lluiten la primera posició, s'acorda els 3 Misteriós Mà, al seu costat els 14 Tiffany's, darrere hi ha a l'exterior el 8 Ancle Jim, a la corda 5 Numbela de Cor, seguit del 7 Tintin de Son, del 6 Sibila, i a la corda hi ha el 9 Nobel Crack, quan ha estat distanciat el 16 Sultan BS. Ja dins els darrers revolts, lluiten mà a mà davant entre els 3 Misteriós Mà i els 14 Tiffany's, a tercera posició, pel 5 Numbela de Cor, seguit del 8 Ancle Jim, a l'exterior d'aquest s'ha obert el 6 Sibila, més a l'exterior també s'ha obert el 10 Viking Cook entrant a la darrera recta, també a l'exterior ve avançant Trèvol i Espà entrant en el darrer 100 metres, avantatge pels 14 Tiffany's que lluita amb els 3 Misteriós Mà entrant en el darrer 50, s'imposa els 14 Tiffany's, la segona posició davant els 3 Misteriós Mà i des 9 Nomel Crack. Número 7. Ha estat distanciat el número 7 Tintin de sort.